Altres coses que podem veure en aquest mapa de l'Atlas que tenim a Ornito. Per exemple, imagineu-vos doncs, que, com deia, jo estic per aquí, en aquesta quadrícula que és la meva, però vull donar un cop de mà a l'Atlas. I aquí puc veure doncs, altres quadrícules que estan més insuficientment prospectades. Per exemple, aquesta d'aquí veig que només té 3 espècies. Significa possible dues espècies, el gopespí i cargolet. Llavors veig que això, òbviament, està força mal mostrejat. Veig també algunes quadrícules per aquí doncs, que tenen poques espècies. Puc mirar, doncs, per exemple, de parlar amb els coordinadors de l'Atlas i a veure si necessiten un cop de mà en aquestes quadrícules. Però també puc fer una altra cosa i és anar al mapa d'assignacions de quadrícules, que és aquest d'aquí. En el blog doncs, us he posat l'enllaç corresponent perquè hi pugueu fer clic directament. Aquí el que tenim és el mapa. Les quadrícules en verd són aquelles que ja han estat fetes, les quadrícules en lila les que estan assignades per fer aquest 2017 i aquestes en blanc són les que estan pendents d'assignar i que no estan mostrejades, que no tenim dades estandarditzades de l'Atlas. Les coses que surten aquí són de coses que la gent ha posat a Ornito, però no hi ha els censos de l'Atlas, no hi ha la forma estandarditzada o el treball estandarditzat de l'Atlas. Què podem fer? Doncs aquí podem anar a mirar i veure aquesta quadrícula, veure quina és i si veiem que no hi ha ningú assignat, com és aquest cas, doncs dir-li, escolta, amb els de l'Atlas, què us sembla si us dono un cop de mà, si aquesta quadrícula em queda a prop de casa, per exemple, on va bé fer-la, etc. Fixeu-vos que hi ha diferents llocs en el país que majoritàriament coincideix amb les zones menys densament poblades i que, per tant, hi ha menys probabilitat que hi hagi algun ornitòleg i, a més zones muntanyoses, moltes vegades, que són aquestes que necessiten suport. Per tant, aquí, si us oferiu a cobrir alguna d'aquestes quadrícules, el vostre ajut serà absolutament inestimable. Per tant, us animo a que ho feu.